Bé, nosaltres hi votem a favor, És a dir, és el que es comentava abans, vull dir, va en la línia aquesta d'anar fent realitat, en la mesura del possible, els acords que es prenen a la taula Covid. I aquest n'és un exemple, però teníem una pregunta, perquè ja sabeu que moltes vegades doncs, aprovar un ajut no és suficient perquè aquest ajut sigui efectiu. Moltes vegades no arriba o el sector no en té prou coneixement o fins i tot en té coneixement però té moltes dificultats per tramitar-lo, no? I per sol·licitar-lo perquè cada cop doncs, és més complicat, intervenció cada vegada doncs, s'hi posa més. I la pregunta és, a la taula Covid havíem parlat de fer un acompanyament a persones en situació de vulnerabilitat, no? Que era una de les propostes que havia tingut una puntuació així força alta en la priorització, però en cap moment havíem parlat de l'acompanyament per a aquest sector, no? Sobretot microempreses i tal. I la pregunta que teníem era, teniu pensat alguna estratègia tant de difusió i comunicativa als potencials beneficiaris d'aquests ajuts com d'acompanyament en la tramitació per tal de que com més gent millor es pugui beneficiar d'aquests ajuts? Merci.